falta d'energia aquests dies, no? Suposo que energia per totes bandes, no? El que cal? De fet, si som on som és perquè d'energies mai no n'han faltat. Si no, no seríem on som. I ara encara no seria imperdonable que no tinguéssim energies. Estem vivint un tsunami que anirà més, anirà més, anirà més, perquè és evident que estem convençuts que tenim tot el dret, com a homes i dones lliures del segle XXI, tenim tot el dret a decidir el nostre futur. I això és tan així que qui no vulgui veure-ho o qui intenti utilitzar fins i tot la violència per impedir-ho, no solament no se'n sortirà, sinó que quedarà retratat davant del món i davant de la història. Ivan. Ens podria resumir una miqueta... Digues, Ruth. No, jo només li volia preguntar, avui hem vist a Joan Tardà davant de la Ciutat de la Justícia molt pendent de tots els seus companys que avui han hagut de declarar els càrrecs d'economia. M'agradaria saber si els ha vist a la sortida, què els ha explicat i com els ha vist, no? Quins ànims tenien. Doncs molt ferms, molt ferms. De fet, coneixent-los, en cap moment ho he dubtat. Molt ferms, molt convençuts que han fet el que havien de fer i crec que justament guanyarem perquè tots hem assumit que no solament tenim el dret, sinó que ara tenim les eines per fer-ho. I si no ho féssim, no tindríem perdó. I aquests companys, que certament han passat un mal tràngol, i les seves famílies, perquè cal recordar que tot s'ha fet de manera molt matussera, fins i tot vulnerant drets constitucionals, han sortit encara molt més forts de com havien entrat. Això és el que sembla ser que no entenen segons a quin lloc, que si creuen que així ens acovardiran, no sé de què serveixen tants intel·lectuals que tenen tantes fundacions si no coneixen la història ni la manera de ser del poble de Catalunya. Li sorprèn la mobilització de la gent? No, en absolut. No solament no ens sorprèn gens, sinó que és evident que això anirà creixent. Perquè el fet que tot ho fem a la catalana, cívicament i pacíficament, també el que fa és foragitar fantasmes, foragitar pors que de vegades han quedat instal·lades en la societat, perquè és el que pretenen. De fet, ara amb ells els aniria molt bé que hi hagués un bri de violència, només un bri de violència, perquè ells ja tindrien cura de multiplicar-ho per 100.000. Per això crec que és molt important que estiguem molt vigilants, que no caiguem en cap trampa, en cap parany, perquè ben segur que intentaran que tot descarrili. Nosaltres, cívicament, pacíficament, i això sí, que quan toqui, com ara, ocupar carrers, de manera gandiana, és a dir, somriure, convicció, coratge, però sobretot, de fugir de qualsevol mena de violència, perquè això és el que ells voldrien. Ivan, ara Ivan. Mateix, en un moment festiu, digues, Badó. No, que abans parlàvem amb l'Antonio Baños i ens deia que havia rejuvenit 17 anys. Vostè sent aquest mateix impuls? Nota la seva pell que ha rejuvenit 17 anys amb tot el que està passant? Sí, home, evidentment. Jo que al metro em trobo moltes persones que em diuen, cada vegada menys, em diuen, vols dir que ho veurem això, vols dir que... I jo sempre dic el mateix, no veus la cara d'entusiasme que faig. O si tu ets molt positiu i sempre estàs content. Dic, home, faig aquesta cara d'entusiasme perquè certament jo he rejuvenit 25 anys. Té poques arrugues, té bon cutis. No, jo he rejuvenit, tinc 64 anys i he rejuvenit 25 anys perquè la meva generació, la nostra generació, havia previst que si les coses anaven bé, repeteixo, si anaven bé, arribaríem només fins al peu de la muntanya, és a dir, a veure tal vegada el regne d'Espanya federal. Per això vam fer la investidura de Rodríguez Zapatero. Quants anys hagués estat vigent l'Estatut que ens van dinamitar? 15, 20, 25? Vol dir que ara la història s'ha accelerat com un cavall desbocat i aquells que creiem que només arribaríem al peu de la muntanya, ara ens hem adonat que tal vegada farem cim. Com vols que no estigui entusiasmat? Senyor Tardà, un momentet. Nosaltres tots junts parirem la república i aquests joves seran els que construiran les parets mestres. Senyor Tardà, jo diria que
Digui'm. No, vostè quin paper no creu... No cal que em digui senyor. Molt bé. Home, és veritat, ara que està 25 anys més jove, vostè... Ai, miri, és que em surt vostè i senyor. Digues Jordi. Jordi! Quin paper creus que jugarà... No, o Joan. Joan, que és Joan. Sí. Quin paper creus que jugarà la joventut, el jovent, en tot aquest procés? Seran claus, d'alguna manera? Ha de ser clau. De fet, si no tinguessin un paper clau, estarien renegant d'ells mateixos, del seu paper històric, i fins i tot estarien renegant del seu país, perquè els seus pares i els seus avis, justament quan eren joves, van plantar cara, en condicions molt més difícils, al feixisme i al franquisme. Ara amb ells els pertoca, en un escenari objectivament molt millor que no pas el dels pares i el dels avis, ara amb ells els toca parir la república i sobretot construir les parets mestres de la república, i estic convençut que ho faran. De fet, tenen necessitat de fer-ho, perquè el que cal és construir una democràcia d'excel·lència que els permeti viure de manera més feliç, i sobretot necessiten que reparteixi millor la riquesa, si no, no tindran vides dignes garantides. Molt bé, jo, si us sembla, amb el permís del senyor Tardà i amb el vostre permís des de plató, potser acabaríem una mica la imatge ara mateix a Can dels Segadors, d'aquests centenars d'alumnes que estan aquí, i aquest és l'ambient ara mateix en aquesta Gran Via. Recordem, en aquesta Universitat de Barcelona, ocupada a la 1 del migdia, i ja ha pactat amb els directius de la universitat que ja farà nit aquí, dormiran aquí. Aquest és l'ambient ara mateix a la Gran Via, Barcelona. Gràcies, Ivan. Gràcies, Ivan. Gràcies. Espera un moment. No sé si voleu preguntar alguna cosa, vosaltres. De veritat, no. Digues, Sílvia. No. Amb ells no els volia preguntar res més, perquè crec que la imatge és molt eloqüent i només... Felicitar en Joan Tardà, des de la meva sinceritat més profunda, perquè crec que... Tots els focus últimament estan en poesia, no s'havíem oblidat de la poesia d'en Tardà. Sí, exactament. Que eloqüent, sí. Res, enhorabona. Molt bé.